Hola, soc Fede Martínez, soc de Castelló i agraïsc a l'Espai Vivències que m'hagin convidat a participar en aquest espai. A mi m'agradaria contar un poc les meves vivències en el tema del Dia de l'Orgull LGTBI. Jo he sigut un xiquet, un adolescent i ara un jove que he sigut prou feliç, la veritat. He patit acosament o assetjament? Doncs la veritat és que durant una època entre els 15 i els 16 anys sí que vaig patir un poc d'acosament per la meva diferència de la resta de companys. Sí que m'insultaven, mariquita, maricón, tota la pesca, però crec que la primera vegada que el diuen mariquita, maricón, t'afecta. La segona t'afecta el doble, la tercera el triple. Però n'hi ha un moment que diguem, vaig a tirar-me avant i vaig a ser qui jo vull ser. En aquest moment, els insults, l'assetjament, per dir-ho d'alguna manera, va anar menguant. I aquella gent que no me volia o no volia conèixer-me va decidir donar-me una oportunitat i va decidir saber qui era Fede, independentment de que fora mariquita o no fora mariquita. Van conèixer el Fede del carrer, el Fede de casa, el Fede de València. Durant una època vaig estar en València i allí també em va donar lloc a conèixer-me, a conèixer altra gent, a fer-me ser jo mateixa, crear-me la meva pròpia personalitat, però jo sabia que el meu lloc no estava fora de Castelló, que el meu lloc estava en Castelló i que jo tenia que fer-me de valer en el meu poble i que la gent me respectara, que me coneixera, que diguera, ui Fede, anem a veure què passa en ella. A poc, les meves relacions es van ampliar, em vaig apuntar a una falla, vaig començar a fer teatre, vaig treballar en diverses associacions del poble. Clar, això va fer que la gent me vegera en altres llocs i me traguera d'un cànon establert de Fede en el seu cabasset, Fede anant a comprar. Clar, vulguis o no vulguis, la gent sí que té estigmes en contra teua o a favor teua, vull dir, eres mariquita o eres gay o cada un estem classificats d'una manera. Jo, la veritat, que no m'ha agradat mai presentar-me de la mateixa manera. Jo soc Fede i soc Fede, no soc Fede gay o Fede homosexual o Fede mariquita, no. Soc Fede. Igual que de la mateixa manera ve una persona i es presenta a mi no me diu soc Isidro i soc heterosexual. Vull dir, el que jo vos anime, sobretot, és a que se conegueu a vosaltres mateixa. El més important és conèixer a una mateixa i saber qui eres, crear la teua personalitat. Sobretot és important tindre un bon entorn. I si uno per lo que sigui no la té, que se'l busqui, perquè a vegades hem de buscar altres camins. Les famílies també han d'entendre que alguns pares estan criats en una altra època, en una altra mentalitat, i hem de donar l'oportunitat de que vagin coneguent-nos, perquè si no, no podem deixar que la gent ens entenga si nosaltres no entenguem. Els meus pares són gent gran relativament i a poc, vull dir, al principi, doncs clar, patien. Però no patien perquè el seu fill fora d'una manera o fora d'una altra. Patien perquè el seu fill patira, perquè no el deixaren viure conforme era. A poc, el fill mateix ha de fer també un treball en els pares. Que per lo que siga, n'hi ha vegades que a la família li costa un poc d'entendre. No tireu la toalla, continuem endavant, avant, i veureu com a poc les famílies van fent-vos coveta i van entenguent-vos. Apoyeu-vos en les amistats, en la gent que treballeu, busqueu aquestes persones que vos donen l'oportunitat de mostrar-vos qui sou i apoyeu-se. Jo, per exemple, tinc persones que durant la meva adolescència van ser molt importants i em van ajudar, mestres, amics, van ser molt importants per a que jo me decidira a donar el pas d'entre cometes donar una explicació a la meva família. No donar una explicació perquè al fi i al cap ningú havia de demanar-me-la,
però sí donar una explicació per sentir-se un en si mateixa. Donar el pas de dir mare, pare, germà, germana, amic, amiga, dir estima aquesta persona, estima l'altra, o estima les dues persones. Vull dir, vosaltres donar aquest pas és molt important perquè t'ajuda a saber qui eres. Jo no vull donar lliçons a ningú, de ningú, perquè cada persona som un món, però jo sóc una persona que passa pel carrer, que me veu tota la gent i que potser algun dia te veus apurat o no saps per on eixir. Vull dir, no tingues problema de parar-me. Vull dir, si vaig a comprar, si vaig a que siga, tranquil, o tranquil·la, que si me parles per buscar-me, me trobaràs. També és veritat que sóc una persona ocupada, però per ajudar a conèixer a un mateix jo sempre estic dispost. I ja per últim, donar les gràcies a l'Espai Vivències per haver-me donat l'oportunitat de que me mostrara tal com soc i sobretot també agrair a la meva família, als meus amics, al meu entorn més pròxim, però sobretot als meus pares per haver-me donat l'oportunitat de fer-me a mi mateixa. Moltes gràcies.